Bona nit. El Peiró, grup de danses de la Pobla Tornesa, té com a tasca primordial la investigació, recuperació i divulgació de la cultura popular del País Valencià. En el nostre treball, encetat ara fa 20 anys, hem procurat sempre, de la manera més rigorosa, mantenir el màxim de fidelitat en totes aquelles manifestacions culturals que ens han arribat i que sortosament hem pogut recuperar. L'espectacle que tot seguit anem a oferir-los recull una parcel·la important de la nostra cultura popular: indumentària, danses, balls, tocates i cançons arrelades a la terra i que van acompanyar els nostres avantpassats en temps de joia i d'esforç, de feina i d'optimisme, de treball i alegria, de dolor i gauvança. La base d'aquest espectacle serà un recorregut al llarg de les 4 estacions de l'any, dedicat als treballs de la terra i als cants i balls que l'acompanyen, i també com complement a la festa en les seves diverses manifestacions tradicionals. El vestuari que presentarem anirà canviant i respondrà al moment en què era utilitzat. Per al treball, roba sofrida i funcional, de colors forts i teixits resistents. Per a la festa, roba més vistosa, elegant i cuidada. Som a l'hivern, el 10 de gener, neu i fred. Des de sempre es festeja Sant Antoni del Porquet, un dels sants de les nostres contrades, protector dels animals al qual invoquen els camperols perquè guarda el bestiar de mort i malalties. Si ens acostem a Vilafranca, veurem com allí la festa de Sant Antoni és festejada amb nombrosos actes: l'entrada de la Malea, la planta de la barraca, el recitat de la Publicata, la correguda de la joia i, com no, el ball típic de la jota de Vilafranca.
A la comarca de l'Alcalatén, el poble de Nafigos festeja Sant Antoni amb una particularitat. Són només els homes els que participen en la processó, però una vegada acabada aquesta, tot el poble participa en el bureo, reunió en la que balls i cants duren fins a la matinada. A tots vostès, el ball de 3 en 6 de Benafigos. L'hivern ja és mort. Corre sa via nova. Naix la primavera. És època de festejar la terra i els sants, els maios, els creus de maig, temps de peregrinacions a llocs sagrats per pregar a Déu i als sants que es lliuren de malalties, Sant Joan de Penyagolosa, Sant Pere de Castellfort. També Cabanes, la vespra del primer diumenge de maig, festeja tradicionalment l'entrada de maig, portant des del santuari de les Santes fins al poble la imatge de la Mare de Déu. Celebrada la missa solemne i després de la processó, pels carrers del poble els fadrins i fadrines, tots plegats i abillats amb vestits de festa, convoien el dia amb el ball de plaça. En cap poble podia faltar una volta a l'any
en les festes patronals el ball de plaça o carrer. La festa segueix, la joia i l'alegria no decauen i continua a la plaça amb altres modalitats de ball. A continuació, us oferirem el Tarai Taità de Cabanes com a mostra de ball de plaça, una jota molt viva, molt influenciada pel Baix Aragó, com és la jota d'altura, i com a mostra de fandango de Sant Mateu. Amb tots vostès, el Tarai Taità de Cabanes. Al poble d'Altura, la festa es celebra ballant la jota. S'inicia per unes seguidilles i després comença la jota amb el bien parado, y així ho canta la copla. Bailador, tú que bailas, ve con cuidado, que en esta ya te toca vuelta y parado. Seguidilles y jota d'Altura.
molts pobles apareix el fandango en les festes ben assenyalades. És aquest un ball de ritme viu que presenta moltes variants i noms diferents segons la zona i el lloc on és interpretat. El fandango de Sant Mateu és un dels més característics. Amb tots vostès, el fandango de Sant Mateu.
Som a l'estiu. La calor ha arribat. Els fruits comencen a madurar. És l'hora de la sega i de la collita del blat. Durant les feines de sega i batre, l'home distreia la seva soledat cantant unes cançons que es poden considerar com unes de les més primitives del País Valencià. La cançó de batre que escoltarem ara està replegada a la Pobla Tornesa. Cançó de batre. Ja venen els segadors, ja venen de terra baixa, de menjar pa de center i de beure aigua de bassa. Vinga, i se veurà. Garbegen per els camins, es perdien les espigues i tot era aprofitat per ganaus i per formigues. Vinga, i se veurà, i saqueta. Me despedís de vosaltres, cantant cançons de la era, de la lloca i del pollastre, i dels polls de la pollera. Vinga, i se veurà. Bona aquesta i sense garrofetes que va. La mar, neguit i misteri, solcada per relles que no deixen rastre. Mariners i pescadors també festegen l'arribada de l'estiu. Les marineries, ballades a la comarca de la Plana, amb música de rondalla i per parelles formant quadres, pertanyen a la varietat valenciana del fandango. Marineries de Castelló.
L'estiu va corrent i el temps passa. Collita i verema s'acosten. Quan madura la mora, la vinya ja és veremadora. Vinaròs, ciutat que viu de cara a la mar, té una modalitat de jota molt viva que ells anomenen jotilla. Jotilla de Vinaròs. Tallaven altres tipus de balls, allargant-se els velatoris fins a la matinada. Dansa de velatori.
tot un plegat de cançons i danses que formen part de la nostra cultura i que esperem que hagin sigut del seu gust. Acabarem la nostra actuació amb el bolero de Castelló, únic bolero que es conserva a les comarques castellonenques. El grup de danses del Peiró estem molt pagats que una vegada més ens hagin acollit tan gratament. Moltes gràcies i fins sempre.
hasta la raya ella. Y ya la raya los que tengo unos cortados. Buen día.
Ahora ya se acaba lo que no.